Yeah, for sure. Like anything, the season goes up and down. Obviously, the win in Madrid was a higher point of the season for us, and we were hoping that we could kind of build that into something more. And I mean, in Andorra is always a very hard gym to win in, and we were up 5, I think, with 30 or 40 seconds left, and they hit a tough shot on us to win the game. So yeah, we kind of just got to deal with that one. I'm good. I got a lot of energy. I'm excited with the group of guys that we have moving forward into the rest of the season. I'm going to be going back to Canada for the national team window. So as a team, we're going to have a little bit of a little break here and kind of refocus for the second half of the season. For sure. I mean, it's a must-win game for us. Coming into the end, like I said, coming into the end of the year, it'll be good to finish this section of the season off strong with a win. It'd be really, really great to win this game, obviously, and just kind of moving forward, it'll help us. Home, lògicament, el nostre gran objectiu és la victòria, però això passa per fer bé les coses, per jugar bé a bàsquet i sobretot per estar molt units, no? Tots els partits són difícils, però jugant a l'Olímpic, amb la nostra gent, bueno, espero i desitjo que entre tots pues, puguem sumar aquesta victòria que seria molt important. Bueno, Fuenlabrada és el següent rival, segur que els agradaria estar millor en la classificació, igual que nosaltres, però això no marcava res. També vam anar l'altre dia al camp del líder nosaltres, feia 12 anys que no guanyàvem. Vull dir, el més important és que nosaltres estiguem focalitzats en el més important. Fuenlabrada té molt de talent individual, té una plantilla amb molta experiència, segurament més que nosaltres, a la Lliga CB, i per tant entre tots hem de fer que l'Olímpic sigui insuperable, no? El que respecta a Fuenlabrada no està en les nostres mans. El que sí que és segur és que tenen jugadors que són capaços de guanyar a qualsevol lloc i això és el que hem d'intentar que no passi. No? Hem de defensar bé, hem d'estar junts i sobretot hem de jugar bé a bàsquet un altre cop. No aconsello que sigui una setmana de muntanya russa. Venim de guanyar a Madrid, que feia molt de temps que no ho aconseguíem. I és veritat que en l'últim moment se'ns va escapar la victòria a Andorra, però també és una competició totalment diferent, no té res a veure, i el que sí que és important és que el diumenge entre tots hem de sumar una nova victòria i és amb el que estem focalitzats.